societat ha de respondre i ha d'actuar envers les persones de més de 60 anys, que aquesta és la definició sobre gent gran que dona l'OMS, l'Organització Mundial de la Salut, i plantejant de quina manera hem d'actuar. El motiu d'aquesta reflexió és, penso que és bastant evident, però val la pena posar una mica actualitzar-nos en el moment en què estem i mirar per què ens trobem en aquest punt. És evident que la ciutat ha de respondre davant de la ciutadania, davant de la ciutadania sigui quina sigui la seva edat, la seva situació, la seva condició social, el seu gènere, tots els col·lectius que formen la ciutat. I la forma de respondre davant dels diferents col·lectius, evidentment, va canviant en funció del temps. I, per tant, allò que es feia envers la gent gran fa 30 anys no és vàlid actualment. No només perquè la societat canvia, sinó perquè el mateix concepte i la mateixa realitat de la gent gran ha canviat al llarg d'aquest temps, però també perquè canvia la manera com la societat percep a la gent gran i el paper que pot tenir la gent gran dintre de la societat.